Bé, benvinguts a la pedrera del Farell. Aquesta pedrera està en el municipi de Mura i s'explotava antigament. Aquí veieu aquest banc d'aproximadament 4-5 metres d'altura, que era tot el front d'explotació de la pedrera. Avui en dia és una pedrera abandonada i explotava aquesta roca que esteu veient aquí, que és una calcària bioclàstica. Una calcària bioclàstica vol dir que està feta per l'acumulació de petits organismes, els quals es van sedimentant i al final acaben fent un gran estrat com aquest, que dona una roca calcària molt ben cimentada per calcita i que es pot utilitzar molt bé per a la construcció. El petit organisme que heu vist en primer pla, que tenia forma d'estrella, és un foraminífer, és un organisme unicel·lular que es diu asterociclina. Però si us mireu bé la paret, podreu veure tot tipus de fòssils, numulits, discociclines, fins i tot eriçons. Realment és una roca molt bonica, un cop la tens polida per fer llosa també dona molt bon resultat, similar a les calcàries de Sant Vicenç de Castellet.